Bon dia. Imatges de temps tranquil. Avui de matí és al migjorn de Mallorca, a prop de les Covetes, i així veiem aquesta situació a la mà, també, que aquest dia estava una mica alterada perquè ha entrat vent de component nord. Avui s'ha aturat totalment, ja no bufa vent de component nord al lloc. Serà de llevant aquest dia. Molt probablement cap a Eivissa i a Formentera se reforci una miqueta respecte avui, per exemple, però en general serà, i és ja, de fet, una setmana tranquil·la, de principi a final. Des de les Pitioses també, avui amb una visibilitat molt bona. Aquesta és la veritat, visibilitat molt bona, situació plàcida aquí també. Deien que se reforçarà el vent de llevant. A Eivissa se notarà bastant, sobretot a la costa que mira cap a llevant, no tant cap al nord o cap al ponent, però en general sí que se notarà el vent. I pensant també que a partir de divendres, probablement a les Pitioses, allò que se noti també sigui la boira, boira marítima, que aquestes pròximes jornades també hauran d'estar pendents. I serà una de les poques coses a les quals haurem d'estar pendents. La veritat és que és una setmana tranquil·la, no perquè tinguem un anticicló potent, a diferència d'altres vegades, sinó perquè han quedat un poc en territori de ningú. Les borrasques atlàntiques tampoc entren clarament cap al ponent de la península Ibèrica, estan estancades cap a l'Atlàntic, després ho veurem. I aquí a la Mediterrània ara mateix és una situació bastant insegura, indecisa, però en general tot plegat condueix cap a un temps bàsicament tranquil, de primera molt avançada, com si fos realment un mes de maig. I, de fet, allò que notarem aquesta setmana és un progressiu increment de la temperatura, sobretot la màxima. La mínima encara és fresca. Avui pensaven que la temperatura encara seria un poc més freda d'allò que ha estat avui. Ha empatat en la temperatura d'ahir, amb petites diferències. Alguna banda el termòmetre s'ha enfilat 1-2 graus, en d'altres els ha baixat. Temperatura fresca cap a Eivissa, per exemple, 4 a Sant Joan de Labritja, destacant que avui no ha gelat a la Serra de Tramuntana, i sí que ho va fer. Avui 1 grau a Escorca, una temperatura fresqueta. Ha baixat un poquet a Campos, ahir en tenien una sèrie de dècimes més de les que han tingut avui, 3 graus fet i fet, a Binissalem 4, i en tenien 5. I, per exemple, destacant que també Mou ha baixat 1 grau respecte a la temperatura que tenien ahir. En definitiva, poca cosa. Allò que tindrem aquestes pròximes jornades és bastanta diferència. Avui ja la tenim, perquè, de fet, la màxima, que en algunes bandes arriba o supera per poc els 20 graus, contrasta amb aquests 3, 4, 5 graus que tenim a primera hora del matí. Això tornarà a passar. Hi ha molta diferència de temperatura entre la màxima i la mínima. La mínima, aquesta pròxima nit, a les 6 del matí, per davall de 10 graus, a gran part de l'interior de Mallorca, i en algunes bandes, de manera puntual, per davall de 5, com ha passat aquest dia passat. Serra de Tramuntana, interior de Mallorca, Conca de Campos. Cap a Menorca, temperatura més o manco com la d'avui, entorn de 8, 10 o 11 graus, igualment cap a les Pitioses, on el vent segurament les mantindrà un poc més altes d'allò que han estat aquestes jornades passades. I després de dia, demà ja amb vent allevantat en general, pensam que serà cap al Reguer de Mallorca, també a punts del sud i sobretot del ponent, també cap al sud d'Eivissa, on la temperatura sigui més elevada. I demà ja podrien tenir qualque valor proper en els 25, en aquestes àrees que han comentat. Per tant, de cada dia la temperatura té tendència a enfilar-se una miqueta més. I abans de seguir d'entrar en matèria, repassant també les fotografies que avui ens heu fet arribar al nostre correu electrònic, fotografies en general de temps tranquil aquest dia, té tendència a créixer qualque petit nígol decoratiu cap a l'interior de Mallorca, i ja va passar, avui ja torna a passar, són nígols inofensius, en general nígols de bon temps, podríem dir. Se produeixen per convergència de vent, de brisa, cap a l'interior de Mallorca. Aquí tenim també la sortida del sol amb qualque petit nígol alt que hi havia avui cap al nord de les Balears, i més espessors eren cap a Menorca. Qualque nígol baix, també aquests estratocúmuls, per exemple, vist des d'Esporles. Després aquí tenim aquests nígols que hem comentat que se veien també a punts del nord de les Balears, en aquest cas vistos des de Campanet. Imatge de cel radiant des de Porto Cristo, en el llevant de Mallorca. Probablement el vent allevantat aquest dia també se notarà una miqueta més a totes aquestes bandes. Imatge també de s'Estalella avui de matí, a primera hora, la mà com un plat. Imatge també de temps tranquil des del barranc de Sant Boter cap al migjorn de Menorca, amb el cel pràcticament estirat, només amb aquestes pinzellades de nígols, que també se veien així en el moment de la sortida del sol, aprofitant una petita clariana des de Formentor, en el nord de Mallorca.
Ara mateix el temps està marcat pel sol a tot arreu amb una petita excepció, i és que a la part de Ponent de Mallorca, també punts de la Serra de Tramuntana, a qualque punt d'interior, han crescut algunes petites nigulades que veiem així en la nostra càmera del CONASA. En 19 graus aquí a la vessant nord de la Serra de Tramuntana, amb un 59% d'humitat. El vent és variable en aquests sectors. Un altre punt de contacte, la càmera de Formentera, ofereix un panorama bastant diferent. Aquí sense nígols, cel estirat, visibilitat molt bona, l'humitat no és especialment alta, hi ha un 52% d'humitat, 21 graus ara mateix a la Mola, per tant, tens molt tranquil. I el darrer punt de contacte, anirem a Menorca per veure el cel ara mateix, radiant en el castell, 17 graus, això sí, malgrat aquest sol, la temperatura no s'ha enfilat gaire. En aquest punt, bufa el vent del nord-est, s'ha aturat la tramuntana, que era bastant molesta, aquests dies passats s'ha acabat tot això, i el vent no serà notícia aquí, a Menorca. Segurament no ho serà cap punt de les Balears, amb excepció d'Eivissa, de Formentera, on el llevant se reforçarà aquestes pròximes jornades. En la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat, allò que veurem és que bàsicament no tenim nígols d'entitat a cap punt de la Mediterrània Occidental ni de la península Ibèrica. Hi ha alguns nígols cap a l'interior de Catalunya, són nígols desenvolupats, ha fet qualque petita ruixada, però no veiem cap nigulada d'entitat associada a cap gran pertorbació, tret d'aquestes línies de front atlàntic, que estan bastant estancades, que tampoc tenen tendència a entrar cap a la península Ibèrica, on la veritat és que fa falta que hi plogui de gust. De moment, res de tot això. Aquí tampoc vendria malament una regada, és la veritat, a la Mediterrània Occidental, però de moment no hi ha res a la vista. En el mapa d'Isobares, allò que veurem és com aquestes línies de front i aquestes borrasques, que són bastant profundes, algunes d'elles, estan situades cap a l'Atlàntic. I estan bastant estancades. L'anticicló està situat cap al nord del continent europeu, però a diferència d'altres vegades, que les borrasques tenen tendència a visitar tant la península i després entrar cap aquí, cap a la Mediterrània, estan situades cap a l'Atlàntic, són profundes, 985 hectopascals, la que tindrem en vista dijous i divendres, però queda bastant estancada cap allà. I normalment aquestes borrasques allò que tenen és que per la seva part posterior tenen una entrada freda, aquí tenim aquesta línia de front que la delata, però a la seva part de davant allò que tenim és una progressió de les masses d'aire més càlid, en aquelles que arrenquen des del nord d'Àfrica. Amb aquesta situació, allò que tenim són dos nuclis de 15 graus, uns 1.500 metres d'altura, un situat cap a l'interior de la península Ibèrica i un altre que treu el nas des del nord d'Àfrica. No ens arriba la part més càlida d'aquesta entrada, però sí que quedarem dins la part càlida també, no la més càlida, però sí la part càlida. Per tant, de cada dia notarem un petit increment del termòmetre. Algunes dècimes, un grau, dos graus, però de cada dia un poquet més, fins a final d'aquesta setmana, que ja superaran clarament els 25 graus al punt d'interior, tant de Mallorca com d'Eivissa, potser la resta no s'enfili tant el termòmetre. De moment, avui cap vespre, ja superam els 20 graus a gran part del territori, sobretot de l'oest de Mallorca, també punts del sud. Això és un increment respecte a la temperatura que tenien i que en general també és una miqueta més alta. Tret d'aquelles bandes on el vent ha llevantat, que encara bufa sobretot a punts del sud de Formentera, també a la vessant nord de la Serra de Tramuntana, aquí aquestes bandes sembla que la temperatura no s'enfilarà tant. Demà dimecres, altra vegada com avui, alguns nígols cap a l'interior de Mallorca, decoratius també, qualcun cap a Menorca, qualcun també cap a les Pitiuses, i en general la temperatura, la mínima, sense canvis, la màxima pot pujar una miqueta. Tindrà continuïtat aquesta pujada en vista dijous i divendres, possibilitat de boires marítimes, dijous encara amb pinzellades de nívols prins, pot ser espesses en qualque moment, i divendres aquesta possibilitat de boires marítimes, que sobretot a Eivissa, Formentera i a punts del sud de Mallorca podrien ser presents. I en vista dissabte, sembla que dissabte tindrem un dia amb bastant de nívols, un dia bastant variable, que podria ser el preludi d'un canvi de temps en vista a diumenge. Queden molt de dies encara, ja ho comentarem en properes informacions. De moment, temps tranquil aquestes pròximes jornades. La denominació d'origen Mahón Menorca, el teu formatge d'ahir, d'avui i de sempre, ha patrocinat el temps.